Aquest és un dels primers castells fotografiats a la ciutat de Barcelona, el 1902, per part dels Xiquets de Valls. La primera referència que trobem d'una colla pròpiament barcelonina data del 1877, on es parla d'uns Xiquets de Barcelona. Ara bé, la que es considera la primera colla de la ciutat és la del cos dels castellers de Vallès de Catalunya, fundada el 1958 i desapareguda 5 anys després. A l'exposició Les colles castelleres de Barcelona hi trobareu una retrospectiva del món casteller a la ciutat, des dels seus inicis fins al moment actual, amb les 6 colles actives. Val a dir que en els últims anys, o sigui, el món casteller, tot ell, ha fet una progressió extraordinària, fonamentalment perquè s'han fet la part dels assajos, on s'ha intensificat molt, la tècnica, etc. No hi ha cap altra ciutat que tingui 6 colles com aquí, i que a més a més, o sigui, el nivell està creixent molt, i d'aquestes 6, 3 són colles del rang de 9, no? Que això ja és diríem, la primera divisió. L'exposició commemora els 20 anys de la primera diada castellera de les colles locals al 1994, llavors amb només 2 colles. La mostra estarà oberta al públic fins al diumenge 16 de febrer.